activitat. El pilar que els xics han fet durant el lluïment de colles abans del pregó, vist des de la sala Dents de Serra. L'espai ha estat una de les alternatives que el públic sense entrada ha tingut per gaudir d'aquest acte de festa major a Rocaumbert. La mateixa situació s'ha repetit a la plaça dels Recanvis, que també s'ha omplert de persones davant d'aquesta pantalla gegant. Veient el pregó i, bueno, veure-ho, ja que no ho vaig fer a la tele, doncs veig aquí amb més gent i passar-m'ho bé, no sé. Mira, és una mica diferent, però mira, també és millor que veure-ho a la tele o no veure-ho com l'any passat. Bueno, hem vingut per veure també els balls i com a mínim aquí estem una miqueta més, també amb el tema del Covid estem millor situats també. No tothom ha tingut la sort de trobar una cadira lliure. A canvi, qualsevol forat entre les valles que han envoltat l'escenari principal ha estat una bona opció. Fins i tot aquest mur a l'aparcament de Rocaumbert s'ha convertit en unes grades improvisades. Jo crec que podria ser i que cabrien més cadires, però bueno, suposo que temes d'aforaments estem així limitats per obligació, llavors pues, com està fet pues, ja està bé, ja està bé. Sí, total, anem mirant pels voltants i anem pues, contribuint a les festes, pues, ja està. Tot plegat amb l'esperança que l'any que ve la festa major es pugui viure sense restriccions.